De la idea original queda l'esperit dels estatuts, no queda res perquè és evident que les necessitats socials han canviat. Afortunadament, encara que amb moltes mancances, les assistències socials, la seguretat social, és evident que el context no és el mateix, però en tot cas nosaltres, i aquest és un debat que se'ens planteja a vegades a la Junta, és el fet de que nosaltres hem de continuar tenint l'esperit aquest d'ajuda al que ho necessiti. Afortunadament, avui en dia hi ha menys gent que necessita que no pas a l'any 31. Però la necessitat hi continua existint, continua existint. Continua havent-hi molta gent que ho passa malament i continua havent-hi molta gent que necessita una xarxa social. Nosaltres, les persones que ens dediquem a l'atenció a la gent gran, necessitaríem que l'atenció a la gent gran tingués prestigi social. Hi han tasques solidàries que tenen molt més arribada a la gent. Per exemple, quan parles d'infants, la gent és més sensible. Quan parles de gent gran, dona la sensació com si la nostra societat li fés una mica de por pensar en la vellesa i pensar en el moment que arribaràs que seràs dependent. És per això que, insisteixo, un eslògan seria: necessitem que l'assistència a la gent gran tingui prestigi Que social. continua. Continua sent la vàlida aquest esperit de prioritzar la gent del municipi, però també és cert que, i això és vàlid igual que era abans, que si nosaltres disponem de places lliures i no tenim unes peticions prioritàries de gent del municipi, doncs s'obri a gent d'altres municipis. Però A veure, el casal ofereix, a part de l'acollida i l'atenció hotelera, d'alguna manera, ofereix servei mèdic, d'infermeria, auxiliars, fisioteràpia, perruqueria, teràpia ocupacional, esbarjo. Tenim 70 places. En quant a la necessitat d'atenció, són per persones amb dependència, amb els diferents nivells de dependència. En quant a la financiació, tenim 46 places que venen subvencionades per la Generalitat, perquè som centre col·laborador, i 24 places que són privades. En principi, les places que tenim perquè som centre col·laborador són persones que han fet una sol·licitud a la Generalitat i que els hi correspon, pel seu nivell de necessitat i dependència, els hi correspon un ajut. Llavors aquest ajut ve baremat per la Generalitat i ells paguen la diferència. I llavors les places privades es paguen directament cada resident. Edu, nosaltres, com a esperit de la Fundació, continuem amb el criteri de que no es quedi cap persona al carrer perquè no pugui pagar. La recerca dels recursos, aquesta és una feina que també fem. Quan una persona no té recursos, nosaltres ajudem a que aquests recursos surtin via subvencions, via ajuntament, etc, etc. I aquesta és una de les dificultats que tenim, que no trobem aquí massa suport moltes vegades, però en tot cas no serà mai, mai un obstacle perquè una persona que no té recursos no entri al casal el fet de no tenir aquests recursos. Això és una cosa que a l'hora de demanar unes certes ajudes, a l'hora de demanar una certa col·laboració, encara que sigui només a títol moral, doncs t'ajuda perquè hi ha una generació, una gran part d'una generació de premianencs que van veure la llum en aquestes quatre parets. Sí, això ens distingeix bastant d'altres entitats. Bé, fonamentalment és l'oportunitat que tindrem durant aquest any de, si ho fem bé, i esperarem fer-ho bé, de donar a conèixer la tasca del casal. Perquè, com deia abans, nosaltres tenim una mancança de coneixement. Entre altres coses perquè crec que la societat, el problema o l'atenció a la gent gran la té com una mica apartada. No és una cosa que faci amb molta il·lusió pensar amb el final.
però la realitat és que cada vegada vivim més anys, cada vegada necessitem més atencions i una societat avançada com la nostra no pot oblidar-ho, això. Aleshores, de la mateixa manera que hi ha sensibilitat quan es fa la marató per temes de càncer i quan es fa la marató per temes de malalties, quan es fa la marató per 50.000 coses, si es fes una marató per l'atenció a la gent gran, tinc els meus dubtes de que tingués l'èxit que té. El Casal no és una entitat més del poble perquè no hi ha cap entitat en el poble que en els seus estatuts contempli que en el cas de dissolució de la Fundació tot el patrimoni passa al poble. I això és un fet fonamental que ens diferencia. L'administració, i concretament l'Ajuntament, hauria de ser conscient que tots els esforços que es merci perquè el casal funcioni millor és un esforç que està fent en benefici propi, no en benefici d'una entitat X que avui hi és i demà pot ser que no hi sigui. No. Pensem que tenim una oportunitat, una de les oportunitats que tenim de fer conèixer el casal és el pregó de la Festa Major i hem decidit que buscarem una figura que actuï en representació nostra, però que sigui una figura que per el seu nom o per les seves capacitats literàries o comunicatives, etc, etc, ens pugui representar, perquè modestament pensem que nosaltres som el que som i fem el que fem, però una oportunitat com aquesta de fer un pregó d'una festa major tan important com la de Premià de Mar ens pot donar l'oportunitat de que si trobem una figura que ens representi i que tingui un cert renom, doncs això ens anirà molt bé. I estem treballant i volem que sigui, això sí, estem treballant amb premianencs, evidentment.